important i que el nostre imaginari col·lectiu ha passat per uns sedassos del projecte espanyol, diguéssim que hi hagi un autor que es llenci i que doni un marc polític, un marc nacional determinat a tota la trama, a mi em sembla molt important. I a més, deixi'm-me, com a primer director general de la nostra policia, que li agraeixi que doni aquesta normalitat a la nostra policia. O sigui, no faci un fet excepcional que aquí operin els Mossos i com operen i com treballen, que vol dir que s'ho ha estudiat i ho ha mirat, sinó que ho ha tractat com un tema normal. És aquesta la policia que tenim, és aquesta la Policia Nacional de Catalunya, i a mi em sembla que aquest fet és molt d'agrair, perquè llegeixes certs autors, certa gent, treballen amb un imaginari col·lectiu, amb unes sèries, amb un plantejament que no és el nostre. És global, però no és el d'una policia determinada, que és la que tenim amb els seus virtuts i amb els seus defectes, perquè evidentment també tenim defectes en una policia com la nostra. I a mi em sembla que, a més, hi ha una altra cosa. Això ho emmarca dins aquest procés problemàtic, difícil, que estem vivint, i a la vegada esperançador, i a la vegada, perdoneu l'expressió de gran trampera que estem vivint, tota una sèrie de sectors, perquè alguns, durant molts anys, havíem somiat moltes coses, i hem somiat moltíssimes coses, però somiat que estarien en la situació que estem avui, a pesar de tot, mai ho havíem somiat. I el que ho digui, jo precisament, com saben, a diversos llibres, ara ja ho han dit, que jo era el 0-1, diguéssim, en el sentit de la creació de l'Assemblea Nacional Catalana, juntament amb un 0-2, que era el Pere Pugès, un 0-3, que era el Miquel Struve. I aquestes tres persones, que anem un dia a engegar això de l'Assemblea Nacional Catalana, i s'hi va afegir tota una quantitat de gent a darrere, mai ens pensàvem tenir l'èxit tampoc que després hem tingut. Per què? Perquè anem a saber connectar amb el país, amb les seves circumstàncies, amb les seves il·lusions, amb les seves frustracions, amb les seves necessitats de realitzar-se. I aquest llibre ajuda en això. Però també ens ajuda a una altra cosa. Ens ajuda a veure que podem tenir dificultats. I en podem tenir de serioses dificultats. Jo espero que hi hagi un fet diferencial, que li deia l'autor fa un moment, i és que aquesta gent que es mou aquí, realment, l'extrema dreta, els posaré un exemple molt clar. La nostra policia, la policia de Catalunya, els Mossos d'Esquadra i les nostres policies locals, 30.000 efectius, no és cap història, són 6 brigades de l'exèrcit, aquests 30.000 homes i dones tenen una funció en aquest procés, amb les seves equivocacions, que les cometen com qualsevol altra policia del món, que és evitar que en aquest país hi hagi ni una sola violència. I precisament que no pugui passar mai el que està passant en aquest llibre. Precisament ells ho han d'evitar-ho. Perquè a mi moltes vegades, quan acabem això dels Mossos per la Independència, policies per la Independència, aquestes assemblees que fem, a vegades aquella persona, com que a davant dels serveis de seguretat de l'Estat jo no estic cremat, estic carbonitzat ja, vull dir, una cosa està cremat i l'altra està carbonitzat, jo em puc permetre dir tota una sèrie de coses. I l'altre dia em van preguntar, bueno, senyor Sellarès, i quina funció tenim els Mossos d'Esquadra, la policia de Catalunya, en el procés de transició nacional? I els vaig dir una cosa, siguin normals, mantinguin la seguretat ciutadana, que tots i cada un dels ciutadans d'aquest país puguin desenvolupar la seva activitat en tota normalitat. Per exemple, ara vostès ja ho han demostrat, això. Quan hi va haver la via, durant 400 quilòmetres, vostès van assegurar que durant 400 quilòmetres no passés res, i van treballar colze a colze. Però els ciutadans de Catalunya han d'estar contents, perquè el 12 d'octubre, Fiesta Nacional d'Espanya, etc., els senyors que no estan d'acord amb aquest procés, els senyors aquests de Ciutadans o de la dama de la Camarga o el que vulguin, que es van reunir amb aquest aquelarre a la plaça de Catalunya, van estar protegits per la policia de Catalunya, no va passar ni un sol incident i qualsevol provocació que hi hagués va ser tallada de socarrel. Després, a la tarda, a les 6 de la tarda, aquests energúmens que van atacar la llibreria Blanquerna a Madrid
doncs van arribar a Catalunya amb els seus autobusos, amb els seus cants, van tenir allà, se'n van anar a Montjuïc, van tenir els seus orgasmes patriòtics, quan van acabar els va rodejar la brigada mòbil, els van fotre a la camió i cap a Madrid. Vull dir, per la qual ningú, tothom està al dia de la dia, hi ha hagut ja algunes altres coses que no toca a mi dir-ho, doncs hi han sigut tallades de socarel. Per què? Perquè aquesta gent de l'extrema dreta que podria provocar violència a Catalunya, són gent que estan acostumades a treballar amb les esquenes guardades, com jo deia. Ells, tot i que quedi molt clar, que ningú malinterpreti, que la policia espanyola, tant la policia com la Guàrdia Civil, avui ha evolucionat com la societat espanyola, i avui, a dins la Guàrdia Civil i la Policia Nacional, hi ha gent que potser fins i tot vota Izquierda Unida, sí que és veritat que la immensa majoria encara té unes coincidències i unes complicitats amb la dreta del país. Per la qual l'extrema dreta del país, quan actua a Madrid, actuen amb una certa impunitat. Però ells s'han de donar compte d'una cosa, que a Catalunya no hi ha impunitat. A Catalunya, quan baixen per l'Avinguda Cristina, doncs allò patriotes, cantant els himnos aquelles, es troben 200 tios d'1,80 m que els diuen els camions. I s'acaba la conya. Vull dir, per la qual, esclar, això és el que ells no s'esperaven. Això és el que no els hi passa a Madrid. Vull dir, aquesta és la realitat diferent. Per la qual jo crec, i espero, que la teva novel·la tingui un èxit, però que mai passi a Catalunya. Com a responsable durant un temps de la nostra policia, mai, perquè nosaltres aquest procés ens el juguem que no passi mai a la vida. Nosaltres hem d'evitar qualsevol violència, perquè a mi em preocupa molt que la frustració espanyola, que la impotència espanyola per aturar això, doncs pogués fer el que els manuals demanen. Els manuals demanen a vegades que quan no hi ha violència la generen. Miri vostè, ara fa uns pocs dies a mi m'han denunciat en el CAC. I m'han denunciat en el CAC, ja els diré per què. Perquè l'altre dia TV3 presentava el meu llibre, les meves memòries, i resulta que vaig dir que hi havia cervells malalts al PP i a Ciutadans, però no vaig dir sol això, ells me denuncien per això. Jo vaig dir perquè s'inventen una violència que no existeix, diuen que a Catalunya hi ha la mateixa violència que ja fa 6 o 7 anys a l'Euskadi, diuen al ministre d'Interior, no un xitxarel, no, el ministre d'Interior, que aquí les famílies ni poden els diumenges reunir-se perquè es barallen entre elles. I escolti, per mi això requereix, li deien al nostre president de la Generalitat fa pocs dies, que es posessin a disposició de la justícia perquè això és incitació a la violència. Això és crear violència a Catalunya. I això és una cosa que hi ha un advocat, vull dir que li podrien dir, escolta, això s'hauria de... no podem ser tan tous. És a dir, aquí quan s'inventen violència, a mi el que m'agrada la novel·la, i no me l'he vista tota però he llegit trossos que són sensacionals, m'agrada tota la idea del dispositiu policial, tal com ho fas, tal com ho expliques, fins i tot l'espart humana que hi ha entre els policies, esclar, són homes i dones, escolta, m'ha agradat, però la veritat és que, potser no queda bé que t'ho digui això, és que no m'agradaria cap de les maneres que això passés, perquè precisament si alguns lluitem, potser des de darrere la cortina, és perquè això no pugui passar mai. Perquè miri, els catalans, sobretot aquella gent que està, aquí no n'hi ha gaires, però que està entre els 70 i els 90, que voten tots aquests, se'n recorden encara dels anys de la Guerra Civil. I això és una cosa que hem de tenir molt en compte. I és a dir, per això hem de tallar, i perdoni l'expressió, tercera vegada que ho dic, de socarel, qualsevol tipus de violència, vingui d'allà on vingui. El qual jo en el míting de l'altre dia amb els Mossos d'Esquadra els deia, ara ens han tallat això del pi de les 3 branques. Ens han tallat 11 banderes, tant a Lleida com a Girona, independentistes. Tinguin en compte que aquesta gent se'ls ha de detenir i se'ls ha de posar a disposició de la justícia. Però, si demà hi ha alguns irresponsables nostres, encara que siguin de les idees que jo pugui tenir, que trenquen i fan malbé la bandera espanyola, també els hem de detenir, els hem de posar a disposició. Perquè aquí
no hi ha d'haver ni una sola violència. Tothom s'ha de poder manifestar, tothom ha de poder votar, tothom ha de poder fer en perfecte ordre democràtic. Això ho vaig començar a fer, aquest canal m'ho sap, fa molts anys, doncs, ja a Sant Boi, a l'11 de setembre del Sant Boi, passant per l'11 de setembre al Passeig de Gràcia, els catalans tenim una manera de fer diferent. Arzayus, i amb això acabo, fa uns dies que ja està molt vellet, pobre, ja ha recaigut molt, em deia: nunca creía, Sellarés, cuando tú venías aquí y eras un bastista de los primeros, vaig estar amb l'Arsaire també i tot això, que jo avui hauria d'admirar els catalans. És a dir, els catalans que sempre ens emmirallàvem amb Euskadi, recordeu, obríem la boca i quasi ens entrava una mosca, i hem descobrit de veure el model basc. Què ha resultat al cap dels anys, com en deia ell? Doncs que ells han posat 1.000 morts sobre la balança, entre piques i flautes, entre uns i els altres, no estic dient només els morts d'ETA, que també han assassinat a l'Estat. O sigui, 1.000 morts sobre la taula, i resulta que ara ells faran la via, faran les mobilitzacions i van en el nostre camí. No vull dir pas i no ho dic en contra, perquè tinc molta amistat amb el Endacari Barreixa i amb aquest, però una cosa això és a dir, nosaltres hem de tenir en compte que avui la violència no condueix a res i l'hem de tallar fins als últims punts. Per això també va bé que tu alertis amb això, alertis perquè també hi ha una petita irresponsabilitat per part dels nostres dirigents, per part de les nostres institucions, ara això s'està arreglant, que és d'anar amb un lliri blanc a la mà. A vegades jo al president li vaig dir un dia, ja sé que no li va agradar gens, però que el símbol de Catalunya hauria de ser el lliri blanc. Jo preferiria que el nostre símbol fos la rosa vermella, però sobretot amb moltes... Saps allò que s'enganxa un, que la regala la dona però quan es fot una enganxada i es pernola? Doncs que també hi deixéssim les espines, perquè quan la toquessin es fotessin mal. Vull dir, simplement això, dir-los que crec que és molt important que escrigui molta gent llibres com ell, ficats dins el panorama actual, explicant les possibilitats que hi pugui haver una situació com aquesta, però tots hem de sumar-nos a dir que no la volem de cap de les maneres. Moltes gràcies per la teva feina, has fet una aportació i de veritat t'ho agraeixo molt. Moltes gràcies.